A continuación tiene la palabra, en nombre del Partido Socialista, la diputada Marta Moreta. Gracias. Hola, bona tarda. Gràcies, senyor Toledo, per la seva explicació extensa i que segurament necessitaria de més temps per poder argumentar, però suposo que tenim el temps que tenim. Però, malgrat tot, pensem que és una exposició que ens dona molts detalls de que encara hi ha molt recorregut a treballar, molt recorregut perquè la pròpia llei del 5 de 2008 hi trobem aspectes foscos, aspectes que no acaben de concretar-se i la meva pregunta anava molt relacionada amb dir les diferències que trobem en el Conveni d'Istanbul i la llei del 5 del 2008, del 24 d'abril, segurament hi ha aspectes que potser estan més desenvolupats en el Conveni d'Istanbul i que queden potser més clars que no pas en la llei que tenim. I volia saber la seva valoració, si ho veu igual o no, si ho veu d'aquesta manera, i per tant un tema a reflexionar i a pensar i a poder canviar en un futur si no és així, no, però si és així sí que agrairia com ho veu vostè. I és evident que sobre tot aquest assetjament sexual el més preocupant és el tema dels adolescents, que hi hauríem de posar èmfasi i per tant tots aquells recursos necessaris amb tot, evidentment, però amb els adolescents que són els més dèbils i els que estan més desprotegits, pensem que seria una de les actuacions que s'hauria de portar a terme de forma immediata. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora diputada.